Verdures i hortalisses tenen moltes vitamines. Sempre han d'estar presents a totes les cuines. Repartides en els plats es fan molt més divertits. Pastanagues i tomates es donen bon colorit. Els arbrets del bròquil, els núvols de coliflor, els pebrots carabasses, els pèsols al vapor. Les verdures tenen fibra i si no les has menjat, quan vagis a fer caca el teu cos ho patirà. Sucar fulles de carxofa amb més del contingut que saben molt bones, són molt bones per a tu. Cols, bledes, pèsols, moniatos, espinacs, albergínies, espàrrecs, remolatges, tomàquets, carlotes, batxoques, batxocons, batxoquetes i cigrons. Totes elles són molt fines, són riques en minerals i baixes en calories. Resulten molt saludables. Pren-les tots els dies a la planxa o al vapor, amanides o a la brasa. Que bones les verdures a l'escola o a ta casa. Les verdures són molt bones, les tens de tots els colors.